L'Associació de Veïns de la Simpàtica ha organitzat per este diumenge al matí una caminada i neteja dels principals camins d'este barri de la part alta de Tortosa. La trobada començarà a les 10 del matí al pàrquing de l'antic Col·legi Betània. L'excursió recorrerà els camins d'Orleans, Nivera, dels Còdols, Potra del Pino i la pujada de la Simpàtica fins al Club de Tenis, i ha de servir per netejar l'entorn i consciència sobre el respecte a la natura. Així ho ha explicat una de les membres de la Junta Veïnal de la Simpàtica, Cinta Galiana. Pensa que el barri de la Simpàtica és un barri molt obert a la ciutadania i que els tortosins i les tortosines lo coneixen perquè passegen molt, sobretot per la costa principal, que és la de la Simpàtica. Però aquest any el que volem fer és donar a conèixer la cara més poc coneguda, que és sobretot el camí de Còdols. El camí d'Orleans sí, perquè és el que puja des del seminari, i el camí de Nivera també, perquè és el que va a l'Hospital Verge de la Cinta, però després està el camí de Còdols i el camí Potra de Pi, que són els que van paral·lels a la Simpàtica, i també el barri de la Simpàtica és molt més natural, molt més salvatge i més desconegut. Llavors el que volem és fer una passejada per fer exercici i també començar a conscienciar la gent de que no es pot tirar la volta d'un entrepà, o no es pot tirar una llauna si estàs bevent una cervesa, o la mateixa botella d'aigua si estàs caminant per la Simpàtica. Llavors el que farem és aprofitar aquesta caminada que fem tots els anys per fer també una mica de neteja de l'entorn.